Bé, és un acte organitzat per comunistes, per la Joventut Comunista de Catalunya, per comunistes de Catalunya, però això no vol dir que tan sols sigui un acte per a comunistes, tot el contrari. És un acte pel conjunt de la ciutadania perquè puguem continuar debatent, reflexionant col·lectivament des de la convicció que tan sols des de la unitat i des de l'organització del conflicte i la mobilització podrem avançar a la defensa dels interessos de la classe treballadora i del conjunt del poble de Catalunya. Us deixaré ara amb Joan Josep Nuet, que és el secretari general de Comunistes de Catalunya, dirà unes breus paraules i ja acte seguit passarem a les intervencions dels ponents. Gràcies, Benjamí. Bé, molt ràpidament, perquè m'he compromès que parlaré menys d'un minut i ho vaig a complir. Bé, jo crec que estem entre amics, entre camarades, i per nosaltres és un honor avui tenir aquests tres companys, aquests tres revolucionaris que avui ens acompanyen. Abans el Benjamí ja els presentava. Amb ells tenim una llarga relació de lluita i de militància, no? I per tant estem encantats. Penseu que és el primer acte conjunt que fem el partit i la Joventut Comunista. És la primera vegada que a partir de la formació de Joventut Comunista de Catalunya i de Comunistes de Catalunya fem un acte d'aquestes característiques. I el que volíem és això, buscar tres persones que per nosaltres són una referència, de les quals portem molts anys aprenent i estem segurs que aquesta nit seguirem fent-ho. Res més i moltes gràcies. Molt bé, doncs bona tarda a tothom i en primer lloc un agraïment molt sincer als organitzadors d'aquesta activitat per haver-me convidat. Moltes gràcies i moltes gràcies a tots i totes per ser-hi i per estar disposats a escoltar-nos. Fa molt temps que estic convençut que Espanya no és ja un estat sobirà, sinó un ens inclòs a una estructura supranacional que anomenem Unió Europea. I fa molt temps que crec que qualsevol anàlisi que fem de la situació que estem patint i qualsevol plantejament de ruptura que es faci té que partir d'aquest fet incontestable. Jo vaig intentar en els propers 20 minuts exposar una caracterització de la Unió Europea amb dos eixos fonamentals. En primer lloc, com un projecte de classe i en segon lloc, com un projecte alemà. I a partir d'aquesta caracterització tractaré d'introduir, si voleu, com a pòrtic de la resta de la mesa, el plantejament de ruptura partint d'aquesta anàlisi i d'aquesta caracterització. En primer lloc, he dit que es tracta d'un projecte de classe. N'hi ha dos autors que són fonamentals per entendre l'autèntica naturalesa d'allò que anomenem neoliberalisme, que són Friedrich Hayek i Milton Friedman. Els dos foren, sota la meva opinió, injustament aixecats davant l'opinió pública mundial amb la concessió del Premi Nobel d'Economia els anys 1974 i 1976, respectivament, si no em falla la memòria. I encara avui els dos són els principals exponents de la teoria política neoliberal que s'aplica en moltíssims països del món i molt especialment en la Unió Europea. Aquesta teoria es troba resumida en dues obres fonamentals dels anys 44, Camino de servidumbre, de Hayek, i Capitalisme i llibertat, de l'any 61, de Friedman. I podríem dir-ho així.
les activitats econòmiques de milions de persones, segons aquests autors, només poden coordinar-se de dues formes diferents. Una forma, anem a anomenar-la política, que es basa en la coerció d'un aparell especialitzat i que es desenvolupa mitjançant l'Estat, i una forma extrapolítica que es basa en la cooperació voluntària dels individus i que es desenvolupa mitjançant el mercat. La forma política representa l'opressió, la coerció i l'autoritarisme. La forma extrapolítica, és a dir, el mercat, representa la cooperació, l'autonomia individual, en definitiva, la llibertat. Doncs bé, partint d'aquesta concepció de l'ordre social, i ara veureu on vull arribar, l'Estat es considera un element aliè a la societat. Es considera una resposta, podríem dir, patològica de l'ordre social que cal separar de l'Estat i de l'economia. Separar l'Estat i l'economia. Aquí està el nucli dur de la teoria política neoconservadora que es va desenvolupant a partir de la Segona Guerra Mundial. Excloure a l'Estat de l'economia per a possibilitar l'imperi del mercat, la llei del més fort, el darwinisme social que s'imposa en el mercat. En definitiva, permetre que l'explotació capitalista es reprodueixi sense turbulències, mitjançant l'abstenció de l'Estat, per a fer viable el programa polític que interessa als sectors més conservadors de la societat, és a dir, als capitalistes. Doncs bé, això, separar l'Estat de l'economia, això és la Unió Europea. Un marc polític i institucional pensat per a reduir a la mínima expressió la gestió de l'economia mitjançant les polítiques macroeconòmiques, i és això, fonamentalment, des del Tractat de Maastricht de 1993, amb aquells criteris de convergència, si recordeu, de dèficit, d'inflació, de despesa pública, i ha sigut això posteriorment amb els successius acords per enfortir allò que s'anomena la governança de la zona euro, el pacte de l'euro o el pacte fiscal. Intento explicar-ho ràpidament. Separar la política de l'economia mitjançant tres vectors fonamentals. El primer, la supressió de les monedes nacionals, que implica l'abolició del tipus de canvi bilateral i l'establiment del tipus de canvi a partir de l'evolució conjunta de la Unió Europea. L'aparició de l'euro, per tant, li va treure a l'Estat l'eina fonamental per a gestionar les polítiques macroeconòmiques, la possibilitat de devaluar la moneda per a fer ajustos en l'economia davant d'una situació de crisi, davant d'una situació de desequilibri exterior. Punt número 1. Però a més d'això, separar l'Estat, la política, la democràcia de l'economia mitjançant un segon vector fonamental. La creació d'un banc central europeu independent del poder polític, per aïllar la política monetària de qualsevol interferència democràtica, de qualsevol interferència política, amb un afegit, la prohibició de que el Banc Central Europeu pugui finançar els dèficits dels estats, que, com sabeu, és un dels desencadenants de la crisi del deute al provocar que els estats tinguin que recórrer als mercats financers internacionals per a finançar-se a un tipus molt més alt. Per tant, punt número 1, supressió de les monedes nacionals. Punt número 2, transferència de la política monetària. I punt número 3, limitació estricta de la política fiscal mitjançant, primer, els criteris de convergència, que me referia abans, i després el pacte d'estabilitat i creixement amb una rigorosa disciplina pressupostària que, com sabeu, fixa com a límit el 3% del producte interior brut per al dèficit públic dels estats. Quina és la conclusió? Si les monedes nacionals han estat abolides
i per tant no hi ha possibilitat de devaluar la moneda. Si la política monetària ha estat transferida i si la política fiscal està estrictament limitada per la disciplina pressupostària, l'única variable que li queda als estats per ajustar l'economia davant d'una situació de crisi és la flexibilitat dels salaris, la repressió salarial, la devaluació salarial per a intentar fomentar el creixement millorant les exportacions del país. I això és el que explica les successives reformes laborals que s'han vingut fent des de l'aprovació del Tractat de Maastricht i molt especialment l'última reforma laboral de 2012 amb tot el ventall de mesures que ja conegueu de desarticulació de la negociació col·lectiva per a eliminar qualsevol fre a les baixades dels salaris dels treballadors i les treballadores que existien en la nostra legislació laboral. Això és el que explica la reforma del sistema de pensions per a reduir el salari indirecte dels treballadors. I això és el que explica, en definitiva, tot el procés en el que està immers el país de devaluació salarial per a intentar guanyar competitivitat per allò que s'anomena la devaluació interna, que fonamentalment consisteix en intentar competir a base de salaris cada cop més baixos per a equiparar els costos laborals a països com Romania, com Bulgària o més enllà com Bangladesh o com l'Índia. És, per tant, en primer lloc i davant de tot, un projecte de classe. Aquesta seria la primera característica que jo introduiria per tal de descriure o de definir allò que anomenem Unió Europea. Però no és només un projecte de classe. Al principi de la meva intervenció he dit que és també fonamentalment un projecte alemà. És un projecte que situa en el centre del desenvolupament econòmic del continent europeu a la potència alemanya i que ha generat des de l'aparició de l'euro una relació de centre-perifèria en la que els països forts del centre, com ara Alemanya, Holanda o Finlàndia, milloren la seva competitivitat, conserven la seva sobirania i poden finançar el seu estat del benestar a costa de destruir la competitivitat, de destruir el benestar i de destruir la sobirania dels països de la perifèria, és a dir, de nosaltres. Per a que pugueu entendre això, necessito, tot i que sigui de manera molt breu, remuntar-me al que va ser l'última gran crisi del capitalisme per a poder explicar el context que justifica l'aparició de l'euro i aquesta relació de centre-perifèria a la que em referia. Mireu, com sabeu, en els anys 70 el capitalisme va entrar en crisi. És allò que s'anomena la crisi del petroli, així ha passat a la història, i que va suposar, mitjançant una complexa sèrie de variables, de factors, d'elements, va suposar que els països, els estats, tingueren que enfrontar-se a un nou context internacional caracteritzat per un increment de la competència i per una disminució dels beneficis. En aquest nou context que va suposar la crisi dels anys 70, n'hi havia un país que tenia un avantatge. Aquest país era Alemanya i l'avantatge que tenia era la perifèria europea, allò que alguns anomenaven Lebensraum, un espai vital que li permetia potenciar el seu creixement econòmic a base d'exportacions. I, efectivament, la Comunitat Econòmica Europea, com s'anomenava aleshores, va ser l'element fonamental per a convertir les exportacions alemanes en el centre del desenvolupament econòmic d'Europa. Unes exportacions que no eren només de neveres o de cotxes, sinó que abarcaven tot tipus de béns d'equip necessaris per al normal desenvolupament de l'aparell industrial d'Europa, la siderometal·lúrgia, la indústria química, etc. Alemanya era capaç cada vegada més de fabricar de manera eficient tot tipus de béns i serveis, però cada cop més també era incapaç de generar de manera endògena la demanda necessària per absorbir la seva producció industrial, però tenia un avantatge.
la perifèria europea, que li proporcionava la fracció de demanda necessària per absorbir la seva producció industrial, el mercat necessari per a donar sortida als productes que fabricava d'una manera tan eficient. Aquest és el context que explica l'aparició de l'euro i que en el fons obeeix a un desig de l'estat alemany, que és millorar la seva posició en l'esquema europeu com a exportadora neta de tot tipus de béns d'aquí i com a importadora neta de demanda general, o per dir-ho més senzillament, el desig de l'estat alemany d'incrementar els seus excedents comercials respecte a la perifèria europea, respecte a la resta d'Europa. Aquesta estratègia alemana només tenia un pal en la roda, només n'hi havia un obstacle, i eren les devaluacions competitives. Recordareu, els més majors, recordareu perfectament en els anys 90 les devaluacions de la peseta, les devaluacions competitives que països com Espanya i Itàlia practicaven per a reduir els diferencials de competitivitat amb l'economia alemanya. Aquest és el motiu per el que Alemanya acabà acceptant l'euro i es va convertir en el focus del desenvolupament econòmic i industrial d'Europa i va assumir una posició de predomini en la geopolítica europea. Per cert, aprofito per a dir, i ho deixo per a després si voleu en el debat, que aquesta idea no és nova. Aquesta idea es troba en la geopolítica alemanya pràcticament des del dia següent de la fundació d'Alemanya. És a dir, pràcticament des del dia següent de la unificació d'Alemanya està en la geopolítica alemanya, ja en el pangermanisme, després en el nazisme i avui en l'euro, una idea de domini d'Europa mitjançant la unificació monetària en termes molt semblants als que avui s'estan produint. Doncs bé, aquest seria el marc en el que s'ha de plantejar qualsevol possibilitat de ruptura democràtica. El marc d'un país que està immers en un projecte de classe i d'un país que està immers sota la hegemonia i el domini d'Alemanya. Aquesta és la nostra situació i qualsevol possibilitat de ruptura s'ha de plantejar des d'aquí. Diria molt breument, i envolc ja la part final de la meva intervenció, que n'hi ha un sector de l'esquerra catalana i europea que dintre d'aquest marc continua insistint en la necessitat de reformar l'euro i l'eurozona. Se critica la fragmentació de la política fiscal, la posició del Banc Central Europeu, que sempre està disposat, com ja sabeu, a ajudar els bancs mentre abandona els estats que es troben en dificultats. Es planteja l'abolició inclús del pacte d'estabilitat, la necessitat de reformar els estatuts del Banc Central Europeu per a que li pugui prestar diners als estats quan tenen dificultats, la unificació de la política fiscal, l'euro bueno, i dintre de l'euro bueno inclús alguns plantegen un salari mínim interprofessional a escala europea per a reduir els diferencials de competitivitat. Mireu, és una fantasia, és una quimera que té paralitzada a l'esquerra catalana i espanyola durant dècades. No n'hi ha ni n'hi ha cap possibilitat que hi hagi en el futur immediat un estat europeu. L'unificació de la política fiscal comportaria una reestructuració de la sobirania de la Unió Europea que ha estat construïda sobre la base d'una rigorosa jerarquia d'estats i un rigorós càlcul d'interessos nacionals. Qualsevol reforma que es plantegi té que partir d'aquesta jerarquia de poder caracteritzada pel domini, com dic, d'Alemanya i de la resta dels països de la zona centre. L'euro és, en definitiva, l'eina que ha forjat la hegemonia del capital alemà que s'imposa inexorablement en el continent europeu. Mireu, qualsevol agenda política, i crec que en Grècia estem vivint un bon exemple d'això, i es va demostrar més encara en els propers 4 mesos, i ho dic avui, d'aquí 4 mesos parlarem. Qualsevol agenda política que vulgui trencar realment amb el neoliberalisme, inclús en un sentit reformista, s'ha de plantejar en sèrio trencar amb l'euro i enfrontar-se amb la Unió Europea com a tal. L'única sortida progressista que li queda als nostres pobles és sortir de l'euro i recuperar el control de la sobirania en el marc d'un desplaçament radical
del poder econòmic i social cap al treball. Una estratègia que comença amb la sortida de l'euro i continua amb l'impagament del deute per a escapar del cataclisme social i polític de la devaluació interna que està intentant imposar la Unió Europea en el sud d'Europa, amb la finalitat, òbviament, de devaluar la moneda i de recuperar competitivitat, però sabent que això comportarà, i ho veurem a Grècia, ho veurem, comportarà que el deute extern, que és ja impagable, no podrà continuar pagant-se i que, per tant, s'ha de decretar la suspensió de pagaments del país i s'ha de procedir a una reestructuració del deute a partir d'una auditoria pública del deute que garanteixi una quita que puga alleugerir el pes que està ofegant la nostra economia, sabent que en aquest moment els bancs estaran sota pressió i n'hi haurà fallides i que, per tant, el pas immediatament següent serà nacionalitzar la banca i crear una banca pública que garantisca els dipòsits dels treballadors i que garantisca la creació d'ocupació mitjançant la reactivació del crèdit a la petita i mitjana empresa. I tot això, si voleu, i acabo ja, en el marc, i aquesta seria la idea fonamental de ruptura, en el marc de construcció d'un nou estat més democràtic i responsable, un nou estat basat en una profunda democratització de la política i de l'economia que sigui reflexe d'un nou equilibri de poder entre les classes. No pot haver un reequilibri de l'economia a favor del treball si no es produeix una profunda transformació de l'Estat en un sentit democràtic, participatiu, republicà i plurinacional. Una transformació, en definitiva, que siga liderada per una gran aliança político-social capaç de substituir mecanismes de govern ineficaços i corruptes per la transparència i el control des de la base. Com vegeu, tenim molta feina per davant i poder seria més còmode en aquest moment de les nostres vides asseure a sota d'una figuera i veure passar la història, però no és així, no està sent així. A hores d'ara jo crec que la lluita ja no és per nosaltres, sinó pels que venen darrere de nosaltres. Una nova civilització està sorgint per tot arreu i hem de fer coses noves amb roba vella i amb carn vella perquè el món que se'ns ve a sobre ja no té pietat. L'ésser humà ha acumulat tant de capital i tant de coneixement que segurament és capaç de les formes més extraordinàries de llibertat, però és també capaç de les formes més humiliants i més terribles de servitud, com la que s'està produint al cor de la Unió Europea. Com es deia abans, tot és possible en la Villa del Senyor. Moltes gràcies. Bona tarda a tothom i d'entrada agrair als organitzadors de l'acte que he considerat que jo pugui dir alguna cosa interessant respecte a aquest tema gros, tan gros que figura com a lema de l'acte, la revolució democràtica, la unitat popular, etc. Inicialment l'acte m'havien anunciat la possibilitat de parlar, discutir el llibre aquest del Manolo Monereo. Després, sobre la marxa, vaig veure que hi havia el canvi, absolutament natural, vull dir, les organitzacions discuteixen, i segurament estarem discutint sobre això, i voldria exposar-vos algunes de les notes que en el seu moment vaig prendre sobre aquest llibre, fent una reflexió sobre el concepte de revolució d'avui, etc. Penso que pot ser útil, en algun moment us podrà sonar una mica teòric, però és una reflexió mínimament pràctica. Ja sabeu aquella dita en català que diu plou poc, però per lo poc que plou, prou. És una mica la sensació que jo tinc quan escolto a l'esquerra
parlar en l'actual context de revolució democràtica i d'unitat popular. És a dir, crec que per enèsima vegada confonem els temps llargs dels processos d'acumulació i de constitució de classe i els temps llargs de lluita per un canvi, una transformació radical de la societat, sovint amb els calendaris electorals que tenim davant. Crec que és un problema que lastra molt el treball de les esquerres, que a més sovint en nom de la unitat l'únic que fa és quartejar diguem-ne les expressions populars de l'esquerra. Jo no vull tirar-li aigua al vi de ningú, perquè no és de bon gust, cada un si es vol beure vi fort i col·locar-se és legítim, però jo no vull tirar aigua, però sí que vull dir, ja que se m'ha invitat, doncs dir algunes coses. No hi ha possibilitat de revolució, a part del radical acord amb el que ha dit l'Héctor en relació al tema de l'Europa alemanya i l'euro com a instrument de destrucció massiva de drets socials i com a instrument de dominació neocolonial dintre del gran espai europeu. Per tant, diguem-ne, no hi ha, des del meu punt de vista, perspectiva de revolució democràtica si l'esquerra no es pren aquest tema com un tema central, i els aconteixements de l'últim mes a Grècia ens estan apuntant directament que hauríem de discutir aquest tema molt seriosament. Si no volem discutir d'aquest tema, serà difícil que fem una revolució democràtica, perquè podem amagar l'ou, però podem tirar per la finestra, treure el tema de l'euro i de la sobirania nacional, la real, no la del Mas, la real, la podem treure per la porta, però ens tornarà a entrar per la finestra. No hi ha estat català dintre d'Europa, de la Unió Europea, que sigui independent. Un estat català dintre de la Unió Europea serà un protectorat dintre de la comunitat d'espais vitals destinada a la geopolítica alemanya. Per tant, penso que aquest tema ja d'entrada ens hauria de fer tocar de peus a terra, ser realistes i veure el proper cicle electoral com un cicle electoral molt important que pot introduir canvis molt importants a la societat, però la segona qüestió és que és una idea que potser alguns coneixereu, que és la idea d'Antonio Gramsci, segons la qual és impossible que hi hagi un canvi substancial, una revolució, sense que abans les forces populars o les forces que pretenen fer la revolució hagin conquerit l'hegemonia a la societat. I normalment usem aquest concepte d'hegemonia com un problema d'aliances electorals, de tecnologia electorals i tempus electoral. Es parla d'algú que ha participat en eleccions i que vota habitualment, etc. O sigui que no, per mi no soc a la meva edat ja no soc un radical de l'any 1. Alguns radicals de l'any 1 que els tenia a l'extrema esquerra els veig a l'altra banda i jo estic més o menys al mateix lloc. Però algú veu seriosament que l'estat espanyol avui, malgrat la tremenda cabreig i politització primària de sectors populars molt importants que poden arribar a 4 o 5 milions de persones i que han aturat les seves mobilitzacions en general esperant el dia de posar el vot, d'això és com aquí també s'han aturat les mobilitzacions esperant el dia que seríem independents i tindríem una sanitat pública i un no sé què. Algú veu que massivament hi ha tal acumulació de forces, tal creació d'una cultura material de vida diferent, d'un ethos diferent, com per pensar que és possible que una eventual i no aconseguida, perquè estem lluny d'això,
a Catalunya, a les municipals i a Espanya. De la derrota del PP suposi que entri un govern amb un programa keynesià, de rellançament del creixement, de millora de les condicions de vida dels treballadors, etc. Algú pensa que, primer, els 11 milions de vots que es necessita per això ja estan aquí, i segon, davant de les brutals resistències dels poders reals capitalistes que hi ha en el nostre país i imperialistes en el conjunt de la Unió Europea, hi ha prou acumulació de forces com per defensar aquest govern i aconseguir que es puguin aplicar aquestes polítiques. Jo personalment crec que la situació ens agafa, com ens sol agafar sempre, perquè el nostre pensament es limita, no treballa en cicles llargs, sinó treballa en cicles curts, que són manats pels calendaris electorals, ens agafa amb els deures sense fer. Ja sabeu que jo soc mestre de primària, però sempre m'agrada que els nens portessin els deures fets, perquè llavors era el moment que podíem aprofitar perquè practissin alguna cosa. Teoritzem, parlem de la plataforma contra els desnonaments com un moviment importantíssim dels sectors populars, de la classe obrera, defensant-se en el terreny del dret a la ciutat, del dret a l'habitatge. I és cert, estem davant d'un moviment extraordinari que ha abonat la politització i l'organització i la capacitat d'entendre que junts tenim poder de milions de persones que fins ara fa poc estaven endeutats perquè volien viure com a rics. I ha passat això, i és un procés innegable. Però estem encara en un moviment que és un moviment de caire defensiu, corporatiu, el que fins i tot la banca pot fer algunes concessions en el camí per desarticular la potencialitat de canvi que té aquest moviment. Algú pensa que la relació que la situació de la classe obrera, el treball dels sindicats en aquest país és el treball que necessita el tipus d'organització, d'estructuració, de lluita, de perspectives del treball sindical, que estem en el marc del treball del que Gramsci anomenaria la fase econòmica corporativa, de constitució de classe. Algú pensa que els sindicats en aquest país estan fent el que cal fer perquè es produeixi també una acumulació de forces? Jo, francament, respecto molt, cada un veu com les coses com les veu, etc. Però jo, francament, observo que això no és així. A Grècia, a Itàlia, ha sortit sindicalisme de classe alternatiu al sindicalisme absolutament de sistema que hi havia també en aquests països. Encara no és molt majoritari, però té expressions. A Grècia, darrere de la victòria de Syriza hi ha, no sé, jo no els he comptat, però hi ha gent que parla de 15 i 20 vagues generals. Una multitud de manifestacions molt combatives, no de seguici de processó, combatives, en què la potència de la classe s'expressa i troba després expressió en un programa, que és el programa de Salònica, que després la Unió Europea no els deixa complir. Però bé, tenim això. Tenim això. Per tant, per dir-ho d'una manera, jo crec que amb tot el carinyo que ens professem entre nosaltres, també va bé que quan parlem entre nosaltres ens mirem als ulls i parlem amb claredat. Revolució democràtica, unitat popular, són paraules grosses. Revolució democràtica.
La revolució democràtica no és... La revolució democràtica no és un significant buit. La revolució democràtica no és creació de discurs. O sigui, aquí hi ha un error teòric de fons que mostra el buit de la nostra esquerra en aquest tema, que adopta teories que serveixen per altres coses però que no serveixen per a les revolucions democràtiques. El discurs de la revolució democràtica parteix de la pràctica diària a tot el teixit social, no només a les places durant 15 dies o durant unes hores, sinó al conjunt del teixit social de la pràctica de poder de la gent, que arriba un moment que xoca amb alguna cosa i ho desborda. Pot ser en unes eleccions o pot ser en el mecanisme que sigui. Probablement l'única possibilitat que hi hagi canvis en aquest país avui per avui passa primer per unes eleccions. Em sembla que és una cosa clara. Però el discurs és posterior a la pràctica de la classe. El discurs, el gir lingüístic, això és una discussió vella de caire teòric, però no teòric, de conseqüències polítiques terribles. El gir lingüístic, o sigui, el discurs no crea la classe. La classe es crea, el poble s'uneix practicant, o sigui, en la seva pràctica quotidiana, en la seva experiència, en l'acumulació d'experiència. I els cicles d'acumulació de prou classe, de constitució de la classe com a classe, els processos constituents de classe, l'altra confusió amb els famosos processos constituents, el procés constituent d'un nou estat, el de la classe, confós amb el procés constituent d'una força política, embolica que fa fort, i el procés de constitució de classe o de poble que dona base material a una revolució democràtica és producte de la pràctica de la classe, és producte de la pràctica del poble. La unitat popular no és una cosa que es predica, és una cosa que es fa. I jo sento tirar aigua al vi d'això, però crec que estem en una fase molt incipient. Si fem una mica de reflexió històrica sobre com unes eleccions van derribar un règim, 1931, hi ha companys que jo estimo molt que estan en la primavera republicana, les properes eleccions municipals, ja tindrem la Tercera República o la República Catalana o el que sigui, o la Unió de Repúbliques Lliures Ibèriques o el que sigui, perquè el paper ho aguanta tot, doncs el que fa que el règim monàrquic caigui el 1931 és una acumulació de forces i d'experiència i de constitució de poble que té una durada de 50 a 60 anys. I nosaltres provenim d'una tremenda derrota ideològica, política i d'una descomposició, d'un procés de constitució, de desfeta de les organitzacions populars i de la pròpia classe obrera dels sectors populars. I hi ha reaccions, i hi ha processos que treballen des de la base, però la població encara no està aquí. Hi ha les marxes per la dignitat, que per cert a Catalunya vam brillar per la seva absència perquè es veu que hem oblidat que hi ha un marc de lluita política de classes que es diu Estat espanyol. Li agradi als independentistes o no li agradi, aquest marc de lluita de classes existeix avui i si es vol que canvi alguna cosa a Catalunya ha de canviar en el conjunt de l'estat espanyol. Però bé, això és un parèntesi. Aquesta organització de les marxes de la dignitat que podria estar constituint, sent un element central de constitució de la classe i dels sectors populars en subjecte polític i en subjecte social en poder, estan als seus inicis. I a més, ara en aquests moments té una competència terrible amb una proposta electoral en la que la proposta electoral tendeix a intentar supeditar els seus ritmes, els ritmes de les marxes per la dignitat, diguem-ne, al procés electoral, al calendari, etc. La unitat popular, jo la veig en molts pobles desfer-se
en funció del calendari electoral. O sigui, prediquem la unitat popular i volem candidatures que siguin d'unitat popular i ens trobem en què sovint, no a tot arreu afortunadament, però en què sovint es produeixen elements de trencament. Per tant, jo el que us volia traslladar, i és producte de la reflexió que em va produir el llibre del Manolo fa un parell d'anys quan el vaig estar llegint, i d'un treball que he anat fent en relació amb aquest tema. Us voldria plantejar que potser el nostre pensament, que el pensament dels comunistes, el pensament de la gent d'esquerres, de la gent que vol canviar les coses, hauria de dedicar l'atenció necessària i imprescindible als calendaris electorals, però hauria de tindre un marc de reflexió que en el temps pensés en els temps llargs de constitució de classe i que mirés més enllà dels següents resultats electorals. Acabo, suposo que ja... I després l'altra qüestió que jo penso que hauríem de col·locar en el nostre debat és un element que té a veure amb el nostre projecte de rellançament de l'economia, de lluita per les classes populars, passa per un govern que apliqui un programa de caire keynesià. Diguem-li com sigui. És possible el keynesianisme en un país perifèric de l'Europa alemanya? És una pregunta clau, perquè si no ens estem venent nosaltres mateixos, ens estem narcotitzant nosaltres amb el fum que venem a la gent. Probablement els vells bons temps en què compràvem un cotxe de marca i ens el finançaven, i els bons temps en què hi havia una indústria potent en aquest país, no tornin. Potser hauríem de concentrar la nostra feina en crear una cultura material de vida, en crear un ethos, en crear una hegemonia cultural que intentés organitzar la situació en funció d'aquesta perspectiva. Ja sé que sona teòric, però per mi són temes absolutament pràctics. Llavors, no sé, volia col·locar-vos sobre la taula això, espero que ningú, amb la precipitació d'intentar fer-ho en 20 minuts, doncs no s'hagi sentit incòmode amb alguna de les paraules que hagi pogut dir, però jo crec que hauríem de discutir també d'aquestes qüestions, hauríem de canviar la nostra visió del temps polític i adequar-la als temps de constitució de classe i no tant als temps dels calendaris electorals. Agradezco mucho este acto y agradezco mucho las dos intervenciones, la de Héctor y la de Joan, y como creo que una parte fundamental de la de Joan ha sido una interpelación a mis opiniones y a mis libros, voy a hacerle, como dice el italiano, el mérito de dedicarle tiempo y espacio a ese debate, que como podemos decir es un debate que recién comienza, ¿no? Porque una de las enormes pobrezas que tenemos en nuestro país es que ha desaparecido el debate estratégico, el debate de fondo, las líneas maestras de lo que debemos y podemos hacer. Viniendo esta mañana en el aula, reflexionando sobre Cataluña y mi relación con Cataluña, he pensado, bueno, en mi vida ha habido dos, entre comillas, catalanes que me han influenciado mucho. Seguramente los que me han influenciado más en mi vida, cuya influencia es más fuerte. Y además que creo que marca mucho los dilemas históricos del comunismo catalán y también del español. Y tenían dos figuras en ello, que eran Manolo Sacristán y José Román Sagrada.
que me han marcado a mí mi vida, los dos. Duraderamente, además. De uno, la radicalidad del pensamiento, la radicalidad de la idea, el no dejarse engañar por los cuentos de la lechera, de la literatura y de la lotería de la historia, que es como creo que lo decía, era Manon. Y luego de Román aprendí que nada de la teoría vale demasiado si no se organiza socialmente. Y que la organización es un elemento fundamental. Diría más, ¿no? Como estas cosas de Román nunca se saben, se habla de Román, siempre se habla de los violines y demás cosas. Eso de los violines tiene trampa lo que está diciendo. Pues siempre se olvida del comunista rojo que reflexionaba, ¿no? Y que una noche paseando por las calles de Jaén me decía aquello de que los comunistas somos la salvación de la civilización. Creen todo el mundo que cuando llegue el comunismo llegarán como Atila, ¿no? Como los bárbaros que acabarán con todo, y no se dan cuenta que nosotros somos la última esperanza de salvaguardar la civilización. Se me ocurre esto, mezclar las dos cosas, mezclar esa doble influencia a la que me he visto sometido, también por la importancia del debate y de la discusión, ¿no? Yo siento que hemos perdido en estos años cultura de debate limpio, de debate de ideas, de fondo, de estrategia, con respeto y hasta con cariño. También porque el espacio al estudio, el espacio a la reflexión teórica cada vez es menor en nosotros. Por cierto, quiero decir que ahí están los libros que sería bueno que hasta que se compraran, ¿no? Simplemente porque lo edita un solo editor y a este paso, como sigue habiendo tantos libros, ya nunca más editarán, al menos a nosotros, porque tanto a Joan como a mí, como al camarada Héctor, pues claro, editarnos y no venderse como no hacer nada. Pero me preocupa no solo la cuestión de comprar libros, de estudiar, sino sobre todo la idea de que militar tiene una parte de reflexión, tiene una parte de teoría, fundamentalmente por aquello de que la tradición de la que la mayoría de nosotros venimos decía aquello tan grande que sin teoría revolucionaria no hay movimiento revolucionario, ¿no? Y por lo tanto habría que hacer un cierto esfuerzo para estudiar, formarse, pensar, estudiar y sobre todo ir más allá del día a día, más allá de lo que hacemos. Entrando en la cuestión, claro, en una intervención no se puede decir todo. Y cuando se dice desde lo grande, se corre el peligro de la esquematización y de una lectura dogmática. La primera cuestión, ¿no? Volviendo a mi clásico italiano, ¿cuál es la fase? ¿Qué preside la fase en la que estamos? ¿Cómo hacemos una lectura de fase? ¿Qué determina la fase? ¿Qué marca la fase? Yo diría que la fase está marcada por una paradoja y una enorme contradicción. La primera, casi estaremos de acuerdo, todos. Una inmensa derrota de lo que ha sido el ideal revolucionario durante el siglo XX. La derrota es de grandes dimensiones porque es político-cultural, ideológica de fondo, no solo material. De la inmensa mayoría de los trabajadores europeos, me quiero quedar ahí y no hablar mucho más,
para no terminar cayendo en un inmenso eurocentrismo. Para la inmensa mayoría de los trabajadores, el socialismo, como utopía concreta, como ideal, ha desaparecido de su mente. Ese es el primer lado de la contradicción. El otro lado de la contradicción es que el capitalismo está llegando a una fase explosiva de sus contradicciones. Es una fase donde el capitalismo está en lo que podemos ya denominar una etapa de putrefacción a nivel global. Las dos cosas cabalgan juntas y están, a mi juicio, relacionadas en un ciclo muy largo. Se podría decir que la paradoja es que nunca como ahora ha sido tan necesario una alternativa y al capitalismo y nunca ha estado tan lejana como ahora. Y eso marca la fase en un largo ciclo que vamos a tener que trabajar con ella durante muchísimos años, hasta que de alguna manera el socialismo, llámese como se llame, vuelva a estar en la agenda. La segunda cuestión que merecería la pena, unido a esta, es también de largo ciclo, es la característica de la presente crisis, que, como ha dicho muy bien Héctor, para mí está relacionada fundamentalmente con la crisis de los 70. Lo que se acaba de terminar es el ciclo que comenzó en los 70. Y por decirlo de alguna manera, la crisis que vivimos es la crisis de los dispositivos actuados, pensados y organizados desde los 70 hasta aquí. Pero que sigue vivo. A lo que había que añadir, paradoja de la historia, que ese mundo está propiciando algo que lo estamos viviendo en primera persona, que es lo que en el libro llamo la gran transición geopolítica que estamos viviendo. Es posible que el capitalismo no tiene alternativa, es posible que el capitalismo hoy no tenga una alternativa, pero lo que es evidente es que el imperialismo norteamericano y Occidente sí, y se está construyendo una alternativa a Occidente desde otros polos del mundo, en un escenario complejo y diverso, que cada cual lo podemos ir enhebrando y que desde luego cuestiona el orden que ha estado gobernando el mundo, al menos desde el año 45 hacia adelante. Yo creo que es mucho más. Basta solo pensar que China en el año 2000, en el año, ¿qué diría yo?, 1820, por poner una fecha, China era la primera potencia económica del mundo y la primera economía de mercado. Y que dos siglos después, pasando por el colonialismo, neocolonialismo, la guerra del opio, la invasión y las intervenciones, China retoma de nuevo un nuevo camino. Que todavía no sabemos, por cierto, dirigido por el Partido Comunista Chino, que tiene en su comité central destacados dirigentes industriales y dirigentes financieros del país. Como diría que chúpate esa y explícalo. Pero es el mundo donde estamos, el mundo donde vivimos. Y aquí, en el país, retomando aquello de Gramsci, centro de anudamiento. ¿Cuál es el centro de nuestro anudamiento? Básicamente tres cosas. Hay una cosa que la retomaré luego, pero que la digo ahora, que es eso de las clases trabajadoras. No nos engañemos, se puede seguir hablando así, pero las clases trabajadoras, si alguna especificidad tienen, es que hoy están disueltas en lo que podemos llamar un sujeto nacional popular, en proceso de construcción. Pensar que las clases trabajadoras tienen hoy
protagonismo directo o indirecto en la vida pública española y europea, es pensar que demasiado. Seguramente esa es la otra cara de la cuestión, que el capitalismo en su etapa putrefacta o de putrefacción, o como algunos llaman de senilidad, una de las cosas que ha disgregado masivamente a las clases trabajadoras y que no les permiten actuar como sujeto político autónomo en la lucha social, como lo han sido hasta finales de los 70. Entonces, ya no es así. El sujeto nacional popular incluye a las clases trabajadoras, pero la lucha de esas clases trabajadoras está hoy en un proceso diverso, complejo y muy diferente de la etapa anterior. Yo sé que estas cosas duelen, estas cosas son así, pero volver a pensar en cinturones rojos de Barcelona, cinturones rojos de Valencia, cinturones rojos de Madrid, las clases trabajadoras asturianas, etc. O sea, lo que todo en nuestro imaginario tenemos que ponerlo en otro plano. No es que no exista, o que no exista el conflicto social o la lucha de clases. Simplemente que los actores sociales y los sujetos han mutado sustancialmente en esta historia. El centro de anulamiento. 3 cuestiones, muy rápido yo. Primera cuestión fundamental. Somos, como han dicho Joan y ha dicho Héctor, la periferia de una Europa alemana del euro. Eso nos marca estructuralmente. Se puede decir que es la historia de España en el siglo XIX, que muchos autores han analizado muy bien, y que tiene mucho que ver, entre otras cosas, con el surgimiento del nacionalismo en Cataluña. Para decirlo en breve, España en ese siglo y en gran parte del siglo XX fue ya una periferia europea de las grandes potencias. El problema es que la Europa del euro, el mercado común primero, la Unión Europea después, ha profundizado ese carácter periférico y lo ha hecho orgánico. Porque hemos perdido la soberanía económica, fundamentalmente. Eso, la segunda cuestión. Eso ha tenido consecuencias, en palmo con lo que antes he dicho de las clases trabajadoras, muy sustancialmente con eso, es que ese protagonismo de las clases trabajadoras tenía que ver con un proceso frustrado de reindustrialización en la época fundamentalmente del franquismo, de la última etapa del franquismo, que por cierto le dio al franquismo un nuevo consenso social, pero eso lo dejo para otro momento. Se articula un intento curiosamente puesto en marcha por el franquismo y en el marco de la Europa del milagro de la construcción de un nuevo capitalismo español. Eso, ese modelo productivo que tiene que ver con casi todos ustedes, con la llegada de los inmigrantes a Cataluña, con los cambios enormes, epocales, como dicen los italianos, que se dan en aquella época, todo ese cambio, en un momento determinado, todo eso acaba siendo reestructurado, reorganizado y reconvertido, curiosamente, por el Partido Socialista Obrero Español, que es el partido del régimen, que no ha sido nunca la derecha. La derecha es el partido que manda, porque es el partido de los banqueros, pero el partido del régimen, el que ha articulado al régimen español del 78, ha sido el PSOE. No ha sido la derecha, no ha sido el PSOE el que lo ha hecho. El que ha creado el consenso social, el que ha, entre comillas, modernizado el país, pero que se hizo, entre otras cosas, destruyendo el tejido industrial del país. Es lo que yo llamaba una vez la fuga de España. La primera cosa que tuvo la élite centrada en Felipe González y articulada por él es: España no tiene arreglo ni solución. Luego esto se resuelve en Europa. Y es Europa la que tiene que sacar a España de la crisis y de sus males históricos. Europa, España como problema, Europa como solución. Y con gracejo andaluz, que en la calle Sierpe es
convertirse en un trilero. Bueno, eso es lo que hemos estado viviendo, mejor o peor, en estos años. Una durísima reconversión industrial que nos ha hecho más débiles y que ha sido, como en el ciclo anterior, resuelto por una inmensa burbuja inmobiliaria financiera. Por cierto, que esa burbuja inmobiliaria financiera se ensayó aquí, en los Juegos Olímpicos, y en Sevilla con la Expo, y que a partir del 94-95 nos ha llevado al ciclo más largo, después del franquismo, de crecimiento económico en España, un crecimiento, hoy lo sabemos, de pies de barro, pero que ha creado creó un inmenso consenso social en torno a esos principios, y que derrotó la poca cultura obrera y izquierda que había en el país, a mi juicio. Y la tercera cuestión es que periferia europea, un sistema productivo español desindustrializado y cada vez más dependiente, tiene que ver en gran medida con una crisis del régimen político que estamos viviendo. ¿Qué crisis es la que estamos viviendo? La crisis obviamente no ha sido el producto de la movilización de las clases trabajadoras organizadas por su partido de vanguardia que pusiera en crisis la Constitución del 78. Ha sido más fácil que eso. Es que los poderes económicos, foráneos y autóctonos, incluido la burguesía vasca, catalana y lo que podamos más española, si les parece a ustedes bien, llegaron a una conclusión: que el pacto social del 78 ya no es viable, ya no es interesante, ya no es funcional, y lo rompieron. Y lo que han hecho es un cambio de modelo de sociedad, que es lo que estamos viviendo en este momento. Entonces, por un lado, una discusión identitaria fortísima que lleva a la independencia de Cataluña, y por otro lado, en el resto del Estado, una política terrible en la que están de acuerdo los dos. Europa es la salvación, las políticas de Europa hay que respetarlas y hay que llevarlas hasta el final. En eso no hay diferencia absoluta ni entre Rajoy, ni entre Artur Mas, ni entre Pedrito Sánchez. No hay. El modelo es el modelo, la política es la política y hay que seguir. Pero eso lo que ha significado es un cambio de modelo de sociedad, lo que estamos. Un cambio, por eso cuando se habla de recuperación, lo que hay que entender es que se recupera. Lo recuperamos nosotros, nuestro ánimo, nuestro espíritu, los beneficios empresariales. No, lo que están intentando meter en la cabeza y que funciona es un discurso implícito. Es que vamos a recuperarnos para volver a la España anterior al 2007. Eso es lo que no volverá. Ahí está la clave del discurso dominante. Que nos quieren decir hemos hecho grandes sacrificios, pero esos grandes sacrificios que hemos hecho, lo hemos hecho para volver a donde estuvimos. No, eso es lo que no volverá. ¿Por qué? Y aquí está la clave. En la Europa alemana del euro y en nuestra periferia subdesarrollada y dependiente no caben los derechos sociales, no caben los derechos laborales, no cabe el trabajo digno, es decir, no caben muchas de las cuestiones que habíamos considerado con mucha prepotencia y altivez irreversible. Eso es lo que está. Entonces, se produce una crisis del régimen. Es más, se está produciendo la transición hacia un nuevo régimen, pero sin proceso constitucional. El debate de fondo de lo que estamos discutiendo aquí es si vamos a ser capaces o no de enhebrar táctica, estrategia y lucha para abrir un proceso constituyente en España. Que para mí es el núcleo fundamental de la política hoy española y donde nos la jugamos colectivamente. ¿Cuál es mi opinión? Y aquí engarzo con
lo que va a llamar mis matices, más que diferencias, con la intervención de Joan. ¿Cómo yo interpreto lo que dice Joan? No tenemos la acumulación de fuerza necesaria, las clases trabajadoras no tienen la fuerza y la organización necesaria como plantearnos una guerra de movimiento que nos lleve a un proceso constituyente de verdad. Eso es como yo lo veo, más o menos el análisis. Es decir, ¿cómo diría? Según la experiencia de lo que hemos vivido en otros procesos históricos, aquí no cabría esa posibilidad. Mi hipótesis es que existe esa posibilidad. Esa es mi. Y creo que el 15M y Podemos es el surgimiento de esa posibilidad. Que está llena de contradicciones, de problemas. Pero a mi juicio, de una manera larvada, no explícita siempre, como se vio en la manifestación de Podemos del otro día en Madrid. No sé si además será Podemos quien protagonice eso al final o no, eso está por ver. La partida se ha jugado. Lo que hay es, por primera vez en España desde la transición, es una disponibilidad de sujetos sociales diversos para plantear la apertura de un nuevo régimen y una nueva situación. Cosa que antes no había y que hoy la hay. ¿Qué ocurre? Que esos sujetos hoy lo que falta en gran medida es las viejas y tradicionales organizaciones obreras del movimiento obrero, que obviamente no están por esa labor ni casi ninguno, dicho sea de paso, ni casi ninguno. Es decir, lo que están es por volver a lo que yo llamo la peor utopía posible, que es a la España anterior y a la Europa anterior del 2007, sin saber que eso no volverá. ¿Son las elecciones y los debates electorales constituyentes de su país? Yo creo que sí. ¿Por qué? Esto nos llevaría a un debate sobre el populismo tremendo, ¿no? Pero lo anuncio para el debate, no porque yo lo tenga claro, más bien la polémica es entre dos modos de ver las cosas que no son de dos mundos diferentes, sino de ver. No diré al final entre el vaso medio lleno y medio vacío, sino simplemente es dos modos de enfrentar la realidad. Es decir, cuando el capitalismo no tiene alternativa en el imaginario social, cuando las clases trabajadoras que habían sido los sujetos que han estado engarzando nuestras luchas durante generaciones no tienen protagonismo público, y cuando la situación general de un bloque social muy amplio se ha degradado hasta el límite, y donde aparece algo sin el cual no entenderíamos lo que está pasando, que es una ruptura generacional de enorme magnitud, que es la que estamos viviendo, las cosas ya no aparecen, los fenómenos de transformación en las mismas líneas que lo habíamos conocido otras veces. Y yo, la experiencia que yo y algunos hemos traído de América Latina. Conflicto social existe, lucha social existe. ¿Cómo no va a existir? Y eso se está dando. Curiosamente, conforme emerge la posibilidad electoral, baja la lucha social. El que mejor lo sabe eso es la policía. La señora Cifuentes, que es una señora con la que nos encontramos en Madrid con mucha frecuencia, la señora Cifuentes dijo:
han bajado las movilizaciones sociales desde que ha emergido Podemos. Y es verdad. ¿Por qué? Porque miles y miles de hombres y mujeres, en su individualidad y en su colectivo, han llegado a la conclusión que esta salida es electoral. Porque ya han luchado, porque han trabajado, porque llevan movilizándose muchos años y han dicho, esto se resuelve electoralmente. Algunos podrían decir, esto se resuelve en la política primero, pero eso sería crear un problema entre la lucha social y la política, en la que yo no estoy. Esto se resuelve en lo electoral. Y hay mucha gente que cree que lo van a resolver en lo electoral. Termino, para no pasarme. Es decir, yo creo que tenemos una oportunidad en este país, con todas las contradicciones que eso tiene. No hay nada más que para ver qué era Pablo Iglesias hace unos meses y qué es hoy. Digo, la hostia que le han dado y le van a dar. Bueno, ya hay 3 tocados de 5. Yo advierto que hay 2 que están a punto ya. Hay una que está a punto ya de ser tocada y va a ser tocada ya. Es decir, la agresividad tremenda del sistema contra las fuerzas políticas emergentes nos tiene que hacer decir de que el fenómeno es serio y que se está poniendo en crisis nada más que nada menos que el bipartidismo político. Y se está haciendo al margen de las organizaciones tradicionales, de la izquierda y de los trabajadores. Y muchas veces contra ellos. Repito, contra ellos. Pero eso no es nuevo. No lo ha sido nunca. Y por tanto, en la fase en la que estamos, en mi opinión, lo que se puede vislumbrar es la posibilidad de iniciar una revolución democrática en nuestro país que comience con un proceso constituyente. Esa es la hipótesis que creo que estamos. ¿Qué ocurre? Que, para decirlo en plata, lo nuevo de ahora es que esto es factible. ¿Alguien nos puede decir a nosotros lo que hemos pasado por el bipartidismo imperfecto de la política española, que hoy esto se ponga en crisis? Eso para mí significa muchas cosas importantes. Y que detrás de eso está la posibilidad de poner en crisis el régimen político que no ha estado organizando hasta el presente e iniciar un proceso constituyente. Y desde ahí todo es posible. Desde ahí es todo posible. Así es como yo veo la jugada. Ahora bien, que eso tiene contradicciones, puntos de avance, de retroceso, y que no está garantizado, madre mía, casi nada está garantizado. Pero alguien puede pensar que el conjunto de fuerzas, entre comillas, contra el bipartidismo, pudiéramos alcanzar un 25 o 30% de votos, lo que significaría en el país, para todos nosotros. La ventana de oportunidad para los movimientos sociales, para la propia organización social. Yo creo que eso tiene, para mí, mucha importancia. Con todas las contradicciones. Y al menos algunos de nosotros vamos a jugar esa carta hasta el final. Entre otras cosas, porque algunos perdimos una transición y esta vamos a intentar, algunos de nosotros no la vamos a permitir perder. Al menos lucharemos más que luchamos en la vida.